Segons la plataforma Transdignes, la presència de les Terres de l'Ebre al Pla de Transports i Viatges de Catalunya 2020 és ínfima i la majoria de les dades estadístiques en les que sustenta el document són de fa 10 o 15 anys. Aquestes són algunes de les al·legacions al Pla de Transports de 200 pàgines que han entregat avui els membres de la plataforma Transdignes a la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat a Tortosa. Em es sorprèn molt que la gran majoria de les dades estadístiques sobre les quals basa el pla, la seua argumentació, són de fa entre 10 i 15 anys. La mobilitat ha pogut canviar molt en aquest temps. És un pla que orienta però no desenvolupa, és un pla que parla massa sovint de demanda real, i nosaltres el que diem és que es tingui en compte que la demanda va lligada a l'oferta, com sempre hem dit. Què vol dir demanda real? Ha d'haver-hi un equilibri territorial i una equitat social. Tornem a parlar de Rodalies de Terres de l'Ebre, perquè es parla de les del camp i d'una segona fase, però allí no se'ns nombra, parlem de l'ample internacional, perquè pel que sabem, entre Vandellós i Vilaseca encara estan fent ample ibèric en aquesta nova construcció, per tant, ells parlen que s'hauria de parlar d'un futur escenari en ample uic, però construeixen en ibèric. Què està passant? Les al·legacions consten de quatre punts amb un bloc genèric, un apartat dedicat al tema ferroviari, un altre al transport de carreteres i un últim a la intermodalitat. Pel que fa a les carreteres, reclamen la gratuïtat de la P7 i un acondicionament de la C12 i la Nacional 420. Pel que fa a la intermodalitat, demanen una altra vegada més que el transport ferroviari i el d'autobús siguin complementaris i no substitutius un de l'altre i que l'estació de l'Aldea com a central de les Terres de l'Ebre Sud i la demora Mora la Nova al Nord tinguin l'estructura necessària per ser intermodals. El pla diu que el tren és l'eix troncal en tota Catalunya i que després s'ha de complementar amb el transport per carretera. En el cas de les Terres de l'Ebre sembla ser que funciona al revés, però és que a més a més tenim un conflicte amb la intermodalitat. Les construccions, les estacions de tren que existeixen no coincideixen en absolut amb les estacions d'autobusos, excepte a la de Tortosa, que estan en costat de l'altre. El pla contempla que a Catalunya les estacions d'autobús i de tren no tenen que estar més lluny de 300 metres una de l'altra. Evidentment, a les Terres de això no es compleix. Ni al pla se contempla cap tipus de eh, de treball o de proposta per a solucionar aquest tema. La plataforma Trens Dignes està a l'espera de la convocatòria d'una segona reunió de la taula de partits abans de que acabi l'any.